A veure, des d'un punt de vista econòmic, amb la independència de Catalunya aconseguirem reduir a zero el dèficit fiscal de Catalunya, que aproximadament són de 16.700 milions d'euros, però a més hem de pensar que l'economia espanyola, el sistema espanyol, ens pressiona a una economia submergida que aproximadament té una repercussió també fiscal d'uns aproximadament 13.000 milions d'euros. I finalment també hem de veure que el mateix sistema tributari espanyol genera unes ineficiències que en el cas de Catalunya estan valorats amb 9.000 milions d'euros. És clar, amb la independència no aconseguirem reduir el 100% de totes aquestes xifres, però sí que aconseguirem adequar aquestes xifres en els països del nostre entorn, que és el que se li pot exigir a un estat modern i democràtic.